Derrota en l'estrena a casa de Copa Catalunya del Cantaires Tortosa per 75 a 85 davant el Bàsquet Pia Sabadell. La precipitació i els errors en els llançaments al darrer quart va condemnar els tortosins que manaven el marcador al tercer quart per 10 punts d'avantatge. Hem començat d'aquella manera tantines, el segon quart hem recuperat la intensitat defensiva, hem sigut capaç de donar-li més ritme. El tercer quart jo crec que ha estat prou igualat i en aquest sentit els nostres jugadors, doncs bueno, encara. L'últim quart hi ha hagut molta precipitació, en el moment que ells han aprofitat accions per anotar i retallar distàncies, nosaltres no hem sabut mantenir l'avantatge. Sí que és cert que ens han fet molt de mal en el rebot ofensiu, però bueno, també és una de les mancances que tenim en el joc interior ara mateix. L'engranatge de l'equip encara continua i des del cos tècnic apunten que haurà de seguir treballant per cohesionar la plantilla i oferir un joc més col·lectiu. La resta de treball és temps, perquè ara mateix és això, l'equip treballa molt a batzegades, de vegades ens trobem, de vegades hi ha fluïdesa, de vegades no, i encara ara, doncs, en alguns moments pesen més les individualitats de que volen guanyar el partit sols que el joc col·lectiu, i és una cosa que hem de seguir treballant perquè si no, no ho traurem. En la propera jornada els de la capital del Baix Ebre tornaran a jugar com a locals davant el Badalona, un partit en el que recuperaran a David King i intentaran trencar la dinàmica negativa de dos derrotes consecutives. Ocupen les quatre places capdavanteres del grup que donen lloc a la promoció d'ascens el Santa Coloma, el Reus Ploms, Ripollet i Maristes Adebar. Les places de promoció de descens són per a l'Alpicat i el Bàsquet Sitges, mentre en llocs de descens directe trobem el Bàsquet Molins i el Cantaires Tortosa amb tan sols dos punts.